ho hem de fer per votar amb certificat digital amb aquestes eleccions agràries. Anem a la barra de les direccions, posem eleccions agràries 2021.cat i accedirem a la pàgina web de votació. Acceptarem els termes de privacitat i marcarem accés mitjançant certificat digital. Ara que hi ha certificat, se'ns obriran tots els certificats que tenim disponibles al nostre ordinador i seleccionarem el que volem emetre el vot. Un cop seleccionat el certificat, accedim a la pàgina on es pot votar. Aquí dalt podem veure amb el nom de qui estem emetent el vot. Anem a començar. Següent. Següent. Seleccionem la candidatura amb la que volem votar, en aquest cas llarg. Següent. Ens pregunta si estem conforme. Metem vot, donem confirmar i ja està emès el vostre vot. Si voleu podeu descarregar un comprovant, es descarregui aquí, conforme heu fet la votació. Una vegada heu acabat, veniu aquí dalt i feu tancar sessió.